Els primers éssers vius que habitaren la Terra es trobaren amb que, aproximadament cada 24 hores, l'ambient canviava violentament al seu voltant. Hi havia moments en què el calor i la llum eren abundants, seguits per moments de foscor i menor temperatura. La llum significava energia, però també rajos ultravioletes, mutacions i altes temperatures. Des d'aquell moment, els éssers vius intenten sincronitzar la seva vida amb aquests cicles de llum i foscor que coneguem com dia i nit. Es tracta d'aconseguir un equilibri per aprofitar els recursos disponibles a la vegada que evitar els perills com la radiació i els depredadors. Per això intenten anticipar-se i preparar-se per al dia o la nit de la millor manera possible, de la mateixa manera que fem nosaltres. Te n'has adonat que les persones podem medir el temps sense mirar un rellotge? A tot el món, els humans tenen un ritme de vida que dura 24 hores, encara que no tinguin rellotges. Tots dormim quan arriba la nit i, de fet, al nostre cos ocorren altres canvis cada 24 hores. Es modifiquen els nivells d'insulina i glucosa, canvia la producció d'hormones, la temperatura corporal, l'activitat cerebral i la regeneració cel·lular. I tot això passa inconscientment, sense haver de pensar-ho. Això vol dir que el nostre cos té una manera de saber l'hora, una espècie de rellotge intern que li marca el moment del dia per a que els nostres òrgans i teixits sàpiguen el que es correspon fer. Aquest rellotge intern, és a dir, endogen, es denomina rellotge circadiari. Circa significa aproximadament i diari que dura un dia. De fet, el nostre cos és molt bo medint el temps. I encara que estem encara en una habitació amb les llums sempre enceses o sempre apagades, seguiríem dormint i despertant més o menys a la mateixa hora, encara que amb el temps es faria molest. Aquesta molèstia es deu al fet que el rellotge intern tracta de sincronitzar-se amb el món exterior. I com es sincronitza? Utilitzant l'indicador més fiable que tenim per saber si és de dia o de nit, la llum solar. Gràcies a que el rellotge intern és capaç de sincronitzar-se amb el Sol, podem adaptar-nos quan viatgem a algun lloc a moltes hores de diferència. Els astronautes que orbiten la Terra no poden sincronitzar-se amb el Sol, ja que el veuen sortir cada 45 minuts. Per això deuen establir artificialment un ritme de dia-nit en l'estació espacial i fins i tot ajudar-se de fàrmacs per poder dormir. I de vegades és difícil imaginar-se aquest rellotge, on es troba o com funciona. No és com un rellotge de pulsera que tenim amagat dins del cos. Funciona gràcies a una sèrie de substàncies que s'acumulen o s'eliminen rítmicament del cos. Com podem veure ací, els principals components del rellotge estan al cervell. Hem mencionat que el rellotge és capaç de detectar la llum. Això es denomina sistema d'entrada d'informació, mitjançant substàncies fotosensibles o proteïnes que s'activen amb la llum. Aquestes substàncies fotosensibles interactuen amb altres proteïnes que augmenten i disminueixen el seu nivell, oscil·lant al llarg del dia. Aquestes substàncies formen l'oscil·lador central. L'oscil·lador central regula la fabricació de molècules que li indiquen a la resta del cos l'hora que és. Això es denomina eixida d'informació. Una de les molècules implicades en l'eixida d'informació és la melatonina. Quan tenim molta melatonina, el nostre cos sap que és de nit i fa els preparatius per a dormir. D'aquesta manera, es transforma la informació de la llum en un missatge químic que la resta del cos sap llegir. La melatonina s'elimina, es degrada per la nit i pel matí comença el procés novament. Per aquesta raó, de vegades s'utilitza la melatonina quan les persones tenen trastorns del son i necessiten recuperar un ritme saludable. Però, com hem dit abans, els humans no som els únics que tenim un rellotge intern. De fet, pràcticament tots els organismes el tenen. I la diversitat d'éssers que habiten la Terra fa que adopten múltiples estratègies diferents que estan guiades pel seu propi rellotge. Però, per als animals nocturns, la melatonina els indica que deuen activar-se en lloc de dormir-se. Això es passa a les rates, paneroles, mussol o arnes, que s'alimenten i reprodueixen durant la nit. També ocorre al món vegetal. Moltes plantes obrin les seves flors pràcticament cada dia a la mateixa hora. Així, per exemple, poden sincronitzar-se amb animals que distribueixen el seu pol·len. Algunes espècies obrin les seves flors durant el dia per atraure papallones, mentre que altres ho fan per la nit, per atraure ratpenats, que són de vida nocturna. I aquests mateixos animals, pol·linitzadors, clar, utilitzen el seu rellotge intern per a conèixer l'hora a la que s'obren aquestes flors, que li ofereixen menjar específic per a ells. Distintes espècies vegetals
obrin les seues flors a diverses hores del dia, per a no competir entre elles. De fet, al segle XVIII, el naturalista Linneo va proposar que es podria plantar un jardí que servira de rellotge, on les hores estarien indicades per les flors que es trobaren obertes en aquest moment. I degut al fet que les distintes espècies d'aus canten a diverses hores del dia, es va postular que es podria muntar un rellotge ornitològic, és a dir, fet amb pardals. Però ambdues idees són molt difícils de dur a terme en la pràctica i la precisió amb la que s'obren les flors o canten els pardals pot no ser tanta com per fer alguna cosa realment funcional. A més, els rellotges interns es veuen afectats no sols per la llum, sinó també per la temperatura, la humitat i altres factors secundaris. Hem parlat que els éssers vius obtenen un avantatge a l'anticipar-se als canvis del dia i la nit, però segurament se vos ocorren altres canvis rítmics al que estan sotmesos els éssers vius. Les estacions de l'any marquen ritmes estacionals o circanuals. També hi ha ritmes que coincideixen amb les fases lunars o circalunars, molt important per als organismes que viuen a les costes, per estar sincronitzats amb les marees, o cicles que duren al voltant d'un mes, és a dir, menstruals. Alguns d'aquests ritmes també són endògens, com els ritmes circadiaris. Això vol dir que alguns organismes tenen rellotges que medeixen anys o mesos i que funcionen dins del cos. Es creu que comparteixen els mecanismes interns que utilitzem per medir els dies en els ritmes circadiaris. Aquest rellotge i la mesura del temps es consideren tan importants per a la vida que en 2017 el Premi Nobel de Medicina i Fisiologia va ser atorgat als descobridors dels mecanismes moleculars que el controlen. No solament els humans depenem d'ells per a la nostra vida quotidiana, com rendir millor al treball o no sofrir depressió, sinó que també són rellevants per a l'agricultura, l'atenció d'espècies animals, per al control de plagues, el tractament d'enfermetats o comprendre com funciona la vida mateixa, ja que aquests cicles estan presents en nosaltres des dels nostres avantpassats de fa milers d'anys i ens uneixen a tots els éssers vius del planeta.